Hola a tothom! Com esteu? Heu passat una bona setmana? En el projecte d'avui farem un dau amb Tinkercad. La idea d'aquest projecte és acabar de dominar, girar els objectes des de diferents punts de vista. Obrim la web de Tinkercad i fem un projecte nou. Abans de res, canviarem el nom al nostre projecte per un que sigui més fàcil de recordar. Per canviar el nom, fem clic a les paraules que surten al costat del logo de Tinkercad. La forma bàsica del dau la trobem al final de tot dels objectes de formes bàsiques. Arrosseguem el dau de color blanc a la nostra zona de treball. Farem el nostre dau amb números reals, no amb puntets. Haurem d'anar a l'apartat de formes bàsiques, fer clic a la fletxa negra petita i buscar texto i números. Anem a la pàgina 2 per trobar els números i arrosseguem el número 1. El primer que haurem de fer és baixar l'alçada d'aquest número, ja que si no quedaria massa gruixut. Li canviem l'alçada per 1 mil·límetre. Posarem l'1 a la part superior del nostre dau. Pugem el nostre dau fent clic a sobre de la fletxa negra que surt al centre de la figura. Hem d'estirar amb el ratolí mentre anem cap a dalt. Haurem de pujar aquest 1 fins a 15 mil·límetres. Amb ajuda del teclat, mourem el nostre 1 fins al centre de la cara superior. Quan el tinguem ben posat, transformarem l'1 en un forat. Mireu bé des de la capa superior que l'1 estigui ben posat i quan ho tinguem, ho seleccionem tot i fem clic a agrupar. Si us fixeu, el meu forat no s'ha fet bé. Això és perquè l'1 no coincidia amb la cara del dau, sinó que quedava just a sobre. Reviseu que estigués a una alçada de 15 mil·límetres. I ara dibuixem un altre rectangle en l'aire per poder seleccionar-ho tot i fem clic a agrupar, que es troba al costat de la bombeta gris. Ara sí, fixeu-vos que s'ha fet una hendidura d'1 mil·límetre al col·locar l'1 correctament. Ara procedirem a fer el següent número a una altra cara del dau. Ens posem a la cara frontal i arrosseguem el número 2. Igual que abans, haurem de canviar-li el gruix. Per girar aquesta peça, el que farem és posar-nos amb la càmera al perfil d'aquest número. Veureu que surt una fletxa de color negre a la part superior del 2. Si li fem clic, podrem girar i posar dret aquest número. Us recomanem escriure el número 90 perquè el gir sigui exacte. Després de canviar-li també el gruix del número, amb ajuda de les fletxes del teclat, situarem el 2 a la cara correcta frontal del nostre dau. Haurem d'aixecar el 2 fent servir el con de color negre que surt a la part superior del número. Recordeu que hem d'aconseguir que el número estigui a la mateixa cara que el dau, ni més a dalt, ni més al davant, ni més al darrere. Això ho podem aconseguir si canviem els ajustos de la rejilla. Anem a baix a la dreta i on diu Ajustar rejilla, canviarem el número i el posarem a 0,25 mil·límetres. Així, cada cop que movem el nostre objecte amb les fletxes del teclat, es mourà només 0,25 mil·límetres i aconseguirem una millor precisió. Hem d'aconseguir que el 2 estigui just a la cara del dau. Quan ho tinguem, farem clic a sobre de Hueco,
Ho seleccionarem tot dibuixant un rectangle gegant en l'aire i farem clic a agrupar. No et preocupis si no et surt a la primera. Sempre podem donar-li a la fletxa de retrocedir, la de desfer que es troba a dalt a l'esquerra, i tornar-ho a provar. Quan haguem acabat amb el 2, farem el número 3. Arrosseguem el número 3 de la part de texto i números fins a la nostra zona de treball. Fixeu-vos que surt una fletxa estirada al terra. Aquesta fletxa també serveix per girar. Com hem de girar el 3 perquè coincideixi amb la cara del dau, la girarem escrivint 90 graus. Recordeu que és millor escriure-ho amb el teclat per aconseguir una millor precisió. Ara farem un altre gir. Haurem d'aconseguir que el 3 quedi dret. Movem una mica la càmera fins que ens trobem amb el 3 de perfil i a la fletxa que surt a la part superior la girem 90 graus també. Per acabar, haurem de canviar el gruix del número i el posarem a 1 mil·límetre. Ens situem al punt de vista de la dreta i amb ajuda del teclat i també del nostre ratolí mourem el número 3 fins que quedi ben posat a la cara del dau. Pujarem o baixarem el número estirant del con de color negre que surt a la part superior. Quan el tinguem ben posat, fem clic a Hueco. Revisem que tot estigui bé i per últim ho seleccionem tot i fem clic a agrupar. Una curiositat que tenen els daus és que les seves cares oposades sempre han de sumar el número 7. Així doncs, darrere del número 3 haurem de posar el número 4. Fem el mateix que amb el número 3. Primer girem des del terra el número 4 perquè coincideixi amb la cara de l'esquerra del dau. Hauré d'escriure el número 90. També li canviarem el gruix a aquest número. Aquest pas el podem fer en qualsevol moment. Per últim, per posar dret el número 4, ens posem des del punt de vista frontal o des del perfil del número i escrivim el número 90 a sobre de la fletxa superior per girar. Quan ja tinguem el 4 ben girat, l'ubiquem amb molt de compte a la cara de l'esquerra. Ens podem ajudar de la càmera i dels punts de vista que surten al cub a dalt a l'esquerra per poder veure bé els números i que ens quedin al centre de les cares. Recordeu que és molt important anar movent la càmera per assegurar-nos de que tot estigui bé, perquè si no, els punts de vista ens poden enganyar i semblar que un número estigui ben posat quan realment no ho està. Transformem el número 4 en un forat quan el tinguem acabat, ho seleccionem tot i fem clic a agrupar. Si en algun moment veieu que no ha quedat bé algun número, recordeu que podem fer clic a la fletxa de desfer i tornar a fer els canvis necessaris. Ara farem el número 5. El número 5, si us fixeu, està a l'inrevés. Per fer que faci mitja volta, haurem d'escriure el número 180. Fem clic a sobre del número i busquem la fletxa que està tombada al terra.
escrivim amb el teclat 180. Així ens assegurem de que realment es gira mitja volta, ni més ni menys. Li canviarem el gruix i li posarem a 1 mil·límetre igual que la resta. Només ens faltarà posar-nos des del perfil del número 5 i aixecar-lo. Fixeu-vos que quan ho intento fer manualment no l'encerto pràcticament mai. És millor escriure amb els números del teclat. Escrivim el número 90 i quan tinguem el 5 dret, l'ubiquem a la cara del darrere. Aquest exercici és força senzill, però hem de tenir molta paciència perquè és molt difícil que les coses ens surtin a la primera. Fem que el 5 atravessi aquesta cara del dau i quan ho tinguem fem clic a Hueco. Seleccionem tot el dau i fem clic a Agrupar. Per últim farem el número 6. El número 6 haurà de quedar a la part de sota. Abans hem dit que les cares oposades d'un dau sumen 7. Doncs 1 més 6 farà 7. Per tant, el 6 ha d'anar aquí sí o sí. Canviem el gruix del número i el posem a 1 mil·límetre. Transformarem aquest 6 en un forat. I ara el mourem a sota del dau. Fixeu-vos què passa si directament intento fer el 6 d'aquesta manera. El poso i li dono a agrupar, com faríem normalment. Però ara, si miro el dau des del punt de vista inferior, veuré que el 6 està a l'inrevés. Li canviaré el color per poder veure-ho millor. Una altra manera de poder canviar les cares del dau i que així aquest es vegi millor seria girar el dau 90 graus. Si fem clic a la fletxa superior i escrivim 90, el nostre dau girarà. Això ho puc fer unes quantes vegades per mirar que totes les cares del dau hagin quedat correctament. L'únic problema que tenim és aquest 6. L'haurem de corregir perquè no podem deixar un disseny mal fet. Li donarem a desfer fins al punt on havíem creat el número 6. El que haurem de fer és girar primer aquest 6 180 graus. Escrivim el número amb el teclat. Ara, si movem la càmera i ho mirem des de baix, veurem que el 6 sí que està al dret, no està a l'inrevés. El posem al centre . Ho seleccionem tot i fem clic a Agrupar. I ara, si giro el meu dau, veurem que el 6
Està bé. I ja tenim aquest dau acabat. Esperem que el vostre també hagi quedat superxulo i que hagueu après molt de perspectives i punts de vista. Fins una altra!